Bona tarda a tothom. Comencem el ple extraordinari i anem a la part resolutiva. El primer punt és la proposta d'acord de resolució de les al·legacions de l'expedient 1463-2023, prèvia. Sí, una prèvia, sisplau. Val, abans de que facis tu una prèvia, faig jo una prèvia. Recordeu que és un extraordinari i els punts a tractar són els que es porten al ple. Val? Endavant. Sí, la prèvia és una pregunta, és conegut de que la senyora Anna Ferrer demana la renúncia i la pregunta que faig és si el dia d'avui podria estar aquí votant o no. A data d'avui no es té cap constància de cap registre de seu electrònica sol·licitant la renúncia per part de la senyora Anna Ferrer. Llavors, per què vostè em va dir que sí? Perquè presentarà la renúncia? Ah, presentarà. Vostè va dir que fa dos dies va demanar la renúncia i vostè em diu que no, jo li vaig demanar al senyor el secretari. Que presentarà la renúncia, no que l'hagi presentat. Bueno, a mi també em va dir que ja havia presentat la renúncia. No, jo que presentaria la renúncia. No, a mi m'ha dit que l'havia presentat també, però bueno. A mi m'ha dit en passat. Que presentaria la renúncia. A mi m'ha dit que l'havia presentat també. No, és que no podia dir que l'havia presentat quan no l'havia presentat. A mi m'ho va dir ahir. Bueno, sí, igual. No, vale. No hi ha cap més cas. Alguna altra prèvia? No, aquesta això ja està. Vale. Proposta, com deia, punt número 1, proposta d'acord de resolució de les al·legacions de l'expedient 1463-2023. Val? Això jo, més que llegir-ho, ho explico. Això va ser una modificació de crèdit que es va portar per pagar tot una sèrie de factures que estan reflectides en els documents que tenen vostès. Aleshores, això, un cop aprovat, s'havia d'exposar 15 dies hàbils i després es podien presentar al·legacions. Els dos grups, gent de Vall Romanes i Ibai, van presentar al·legacions i com que això ja era a finals del mes de desembre, doncs tot això va aturar el procés i com que després vam passar de l'any 2023 a l'any 2024, doncs tot això va quedar sense efecte. Val? Algú demana la paraula? Sí, la pregunta que faig és, s'està aprovant determinar la impossibilitat del pagament de la modificació. Perdona? Segons diu aquí, és determinar la impossibilitat de disposar de la modificació aprovada inicialment en data 27 de novembre. Això que s'està aprovant. S'està aprovant. La impossibilitat. Sí. Aquí el problema que hi ha és que en tant que es tracta d'una modificació de generació de crèdit, les mateixes s'han d'aprovar en el mateix exercici, les modificacions, quan es vol produir la modificació. És a dir, aquesta modificació s'hauria d'haver produït la seva aprovació definitiva a l'exercici del 23. En tant que no es va produir l'aprovació definitiva, no es pot disposar d'aquesta modificació. En el criteri meu, en tant que el ple ha de resoldre totes les al·legacions presentades contra les modificacions i és l'òrgan competent, entenc que ha de ser el mateix ple qui determini la impossibilitat de disposar d'aquesta modificació. No estem aprovant aquí res de les al·legacions ara mateix. Correcte, no es dona peu a resoldre les al·legacions en tant que no es poden resoldre. No, ja no té efecte. No, és clar, és que jo he entès que vostè ha dit... Queda sense efecte, he dit. Vale. Alguna paraula més? Sí, no, ara sí, ara hi haurà una prèvia. Sí, moltes prèvies ja. És normal. A veure, tots sabem que aquesta proposta estava prevista pel mes de gener, es va retirar. Com acabaven de dir vostès, es van presentar unes al·legacions en temps i forma. Vostès van presentar uns pagaments molt retrasats. I es van crear uns pagaments, bueno, es van crear unes al·legacions determinant unes conseqüències sobre el que s'està portant a dir, avui es parlarà. Estem parlant de factures que venen de fa fins i tot 6 mesos i més encara, de l'any 2023, en el qual es detecten una sèrie d'irregularitats, presumptes il·legalitats, en les que hi ha factures dubtoses que poden ser a dit, poden ser factures que són sense licitar, hi ha factures que, bueno, que no,
que no estan, que no, no són com, com deurien de ser. Hi ha algunes, no totes, però moltes, i crea uns dubtes, no? O quan hi ha factures que superen els 15.000 o els 30.000 euros o els 40.000 euros, doncs demostren una quantitat d'irregularitats e indicis de que aquest ajuntament, la gestió seva interna, no està sent, no està sent curada en el temps. Avui estem davant d'aquesta situació que és anormal, però demostra el tarannà que portem fa anys dient, en el que demostra que, tot i l'opacitat d'aquest ajuntament, sobretot l'anterior govern d'Esquerra Republicana i Junts, i actualment d'una part de, del govern que és part de Junts, que encara hi és present, en aquest moment es demostra una opacitat a falta de transparència, que tot i les dificultats que existeixen constantment, nosaltres ja trobàvem indicis de presumptes il·legalitats, a les quals hi ha algunes quantes ja posades davant la justícia per investigar-les, en la qual a dia d'avui es pot dir clarament que aquest ajuntament està sota investigació, per presumpta prevaricació, malversació de fons públics, etc. I això és un inici i un començament de la situació que es ve vivint des de llavors. A mi m'ha sobtat, senyor Pereda, que vostè en aquesta entrada de ple, vostè no hagi fet, ha fet una exposició del que entra a ple, però si recordem fa el mes de gener vostè va fer un meeting aquí davant d'un personal que vostès van portar per aplaudir, en el qual vostè acusava a gent de Vallromanes d'obstaculitzar l'Ajuntament, de demanar moltes factures, de bloquejar pagaments a proveïdors, i aquest discurs ha demostrat avui el demostra, que aquest discurs és totalment incert. I vostè, jo penso que vostè hauria de prestar, des de la seva generositat, una disculpa pública davant dels nostres regidors i regidores. Perquè vostè ha demostrat, perquè ens va reclamar a una junta de portaveus on ens van admetre les grans quantitats d'irregularitats i situacions inestables i la gestió interna d'aquest ajuntament de l'anterior mandat, que vostès ara es mengen una gran part d'aquesta gestió, a la qual vostès ens acusaven d'una cosa que no estava passant, sinó la obligació d'una posició és la de fiscalitzar. I la nostra feina és fiscalitzar dintre dels nostres límits. La diferència és que el govern té mitjans infinits per treballar i l'oposició té limitats. En proporció, sí. A partir d'aquí, jo el que voldria expressar és que avui estem determinant aquesta impossibilitat d'un pagament del 2023, que ara posteriorment el pròxim punt es detallarà amb més detalls, i crec que és moment de fer una reflexió bastant important entre tots els regidors d'aquest consistori, d'aquest nou mandat, en el qual s'establiria la necessitat d'anar més enllà, perquè si entre tots en la Junta de Portaveus vam tractar aquesta situació que era bastant preocupant, penso i crec fermament que si els indicis que es van crear i les proves que existeixen i els fets que hi ha, perquè hi ha informes descoberts nous que no s'havien tingut accés fins ara, demostren que s'estan cometent il·legalitats i irregularitats, toca prendre un camí diferent amb el qual de prendre accions contra els responsables que van actuar de manera no només amb la mala praxis, com vostè em va dir un dia, sinó també amb la voluntat, perquè al final quan un govern i uns regidors i regidores durant molts anys estan actuant de manera contínua amb aquest sistema d'accions, això ja no és una voluntat, podríem dir-lo, bueno, un error o una equivocació puntual, que això pot passar a tothom, a mi pot passar, a qualsevol persona li pot passar que a determini que una acció concreta, doncs, se m'ha despistat fer passar una factura com ha de fer-se, que aquí hi ha factures que no tenen contractacions, que s'han demostrat i vostès ho van admetre. Clar, i entenem que aquí s'han d'actuar accions més contundents, ara sí, i això és només la punta de l'iceberg del que ve, només la punta de l'iceberg, això es convertirà en un gran glacial, veuran, perquè la situació és molt, molt preocupant i és tan greu que caldrà fer una investigació molt profunda. Ja està? Sí. Gràcies. Una altra paraula? Sí. No contesta? Contestaré després. Bona nit a tothom. Jo més que res un matís que ha dit el senyor secretari. Ell ha dit que l'escrit de l'Anna Ferrer no estava a la seu electrònica. No sé si seu electrònica no, però potser l'he dit de l'Ajuntament sí. Són coses diferents, pregunto, perquè a mi també el senyor Pereda, que em va dir a mi, i igual que el senyor Carillo, que ja s'havia presentat
aquesta renúncia com a regidora, però bueno, volia fer aquest matí si hi havia alguna diferència entre el registre o seu electrònica. Jo sobre el punt aquest que estem debatint ara, a mi també, al final no podem debatre les al·legacions que vam presentar com a grup polític, anar al fons de la qüestió, estem, bueno, després podrem parlar d'altres coses que deia el senyor Carrillo, que ara no parlaré, ja parlaré quan toqui, però sí que hi havia coses que nosaltres vam presentar alguna al·legació perquè vam veure conceptes que eren molt alts amb les persones que hi estaven treballant aquí. Per exemple, jo li vaig dir a vostè, senyor Pereda, que no tenia aquests 30.000 euros a informes jurídics, per exemple, quan tothom sap el que passava, que primer Fornells Consultors feia la feina jurídica, després no, sabem que la feina que s'ha fet no és correcta i avui estem aquí en gran part també perquè no s'han fet bé les coses. Bueno, al·legacions que nosaltres vam presentar, que això ja queda en un fons que no es debatrà en ple, que és, això es van presentar aquelles al·legacions, i al final el que es diu és seguir el procediment. Aquest procediment, nosaltres, doncs, òbviament, no porta al fons de la qüestió, i després en el següent punt, on es parlarà d'aquests 300.000 euros, aquesta OPA de 300.000 euros de diners, amb diners que l'Ajuntament, alguns ha pagat, altres no, sense factures, i sense contractes. Sense factures? Sense contractes, perdó, sense contractes, és a dir, sense licitar, sense contractes i a part sense licitar, és molt preocupant. És molt preocupant. Va haver una junta de portaveus on vostès ens van explicar tot el que s'havien trobat de l'anterior govern, més tot el que, com que a vostès no els havien dit com s'havien de fer les coses, doncs han seguit fent malament. A vostès els honra, almenys explicant-nos a nosaltres tot el que estava passant. I hi ha una gran diferència, que us explicarem, entre vostès i les persones que havien abans. Això és totalment d'acord. Però, bueno, quan arribi el punt, analitzarem la profunditat només preocupant del tema del ple d'avui, que són aquests 300.000 euros que espero que no s'aprovin. Gràcies. Anem a veure. Que potser les coses no s'han fet de la millor manera possible. Sí, ho he d'admetre, és possible que sigui així. Però jo els he dit moltes vegades, i ho repetiré, que és diferent que no s'hagin fet del tot bé a que hi hagi mala fe o mala voluntat o algunes ganes d'enganyar, com vostès pretenen o insinuen. Jo això no ho he trobat, no puc dir-ho tranquil·lament, que això, jo això no ho he vist. Val? Jo em quedaria amb una altra cosa, i és que a partir del gener bueno, es va posar el fre de mà, bueno, de fet ja es va posar el fre de mà abans, quan va venir el senyor secretari, i es va començar a revisar les factures que hi havia, una per una. Val? En aquell moment es van parar els pagaments de les factures, i jo aprofito aquest ple per demanar disculpes a tots els proveïdors que han estat uns quants mesos sense cobrar, però era l'única manera de fer les coses bé i de començar des de zero. I bé, aleshores, a partir del gener es va donar l'ordre explícita de que la tramitació s'havia de fer d'una manera, de la manera que indicava el secretari. Val? Això es va fer a través de correu electrònic, i es va fer també en una reunió que vam tenir amb tot l'Ajuntament. Per tant, jo em quedaria amb això, de que... Esperem un moment, sisplau. Senyor secretari, esperem, no? Millor? Bé, es pot continuar. Es pot continuar? Sí. Val. Doncs continuo. Doncs el que estava dient, que jo el que em quedaria és que en aquest moment hi ha unes directrius preses molt clares, i que estem en procés de fer la contractació de forma correcta, i estem en procés de fer les licitacions que en aquest moment encara no estaven fetes. A partir d'aquí vostès poden cobrar el que vulguin. Alguna altra paraula? Endavant. Bueno, acabar de fer una exposició, ha demanat disculpes a proveïdors. Els proveïdors ja s'encarregaran d'alguns de potser de posar demandes contra vostès per el retard amb les factures, amb interessos,
cadascú fa el que tingui que fer. Sorprèn molt que vostè es negui a disculpar-se públicament de la situació, que vostè va admetre l'altre dia, i recordis que vostè va fer un míting aquí dalt de tothom on va ser aplaudit, no? I va dir que esperem que la gent ho recordi les pròximes eleccions. I espero i esperem que això ho recordin les pròximes eleccions, perquè avui estem dient que està preparant el tema de la, una possible presumpta corrupció en aquest ajuntament per la gestió que s'ha succeït en aquests anys constants. No dic que sigui seva, però això hi ha indicis per demostrar que es pot existir. Vostè ha dit que no hi ha mala fe, que no s'enganya. A veure, quan hi ha persones que estan aquí governant i porten anys en el món de la política, que porten governant i saben que s'han de fer aquestes coses, i a més existeixen informes que estan advertint que s'estan cometent il·legalitats, com hi ha informes existents, informes interns que estan dient ojo, s'ha de parar això perquè s'estan cometent il·legalitats i irregularitats en les contractacions. I això es continua, això es demostra alevosia i premeditació, des del meu punt de vista. I això és un delicte. Llavors, no digui que aquí no hi ha mala fe, ni hi ha mala praxis, perquè hi ha. Des del meu punt de vista, n'hi ha. I més quan és el temps. Una cosa... Jo dic que sí que hi havia mala praxis. La mala praxis i la voluntat de fer-ho malament. Perquè quan una persona... Vostè pot estar inicialment... Un exemple, eh? Vostè ara mateix, doncs, per exemple, ara treure un tema que crec que és important. Quan es van publicar els premis de Carnaval, jo vaig, amb tota la bona fe, et vaig avisar de la possible il·legalitat que era donar uns xecs econòmics amb això. Amb molt de temps li vaig avisar, amb la bona fe que jo tenia. Vostè es va dir, ostres, és veritat que hi havia aquesta situació tan complicada, no? Però vostès, tot i així, van tirar endavant aquest procés. Senyors, és una il·legalitat. Bueno, sí, sí. Jo li vaig dir un dia que, malauradament, i tal com estan les coses, encara hi ha certes dinàmiques de l'Ajuntament que s'han de millorar. El que passa és que no es poden millorar immediatament. Vostè, això és cert, m'ho va avisar, no amb temps, m'ho va avisar quan ja estava publicat, val? I vam decidir entre tots de que tiràvem endavant amb el compromís de fer unes bases reguladores per als propers premis que vindrien. Val? Això és la voluntat. Es poden fer les coses malament, però si tu tens la voluntat d'arreglar-ho, doncs com a mínim estàs demostrant això. Val? I el tema que vostè m'està dient de disculpar-me, home, jo li he d'admetre que sí, que és veritat que en aquest mandat no es posen per part de cap dels grups tants obstacles com es posaven abans. Vostè per l'altra banda, m'admetrà que en el mandat anterior s'obstaculitzava molt més la feina de l'Ajuntament. Ho nego. Ho nega. Bueno, per això és la GAIP. Jo li vaig dir l'altre dia que la GAIP li va dir a aquest Ajuntament que això no estava passant. Obstaculitzava més que aquest mandat? No. Jo feia la meva feina. Bueno. Però que faci la seva feina no vol dir que no obstaculitzi. Si vostè ha de fer la feina, que és fiscalitzar, i això, doncs, si ha de ser obstaculitzar, obstaculitza, però no em digui que no feia més abans que ara. És que això és una evidència. Però bueno, és igual, deixem-ho córrer. Hi ha alguna altra paraula? Sí. Endavant. Bé, senyor Pereda, vostè ha comentat aquí i ha reconegut uns fets, que està molt bé, dic jo, però clar, més que res, senyor Pereda, un dels motius, el principal motiu perquè jo dimitís del govern anterior on jo estava amb Esquerra Republicana era aquest. Nosaltres ho vam fer públic. Vam dir que no es licitaven contractes, que es feien les contractacions a dit. Se'ns va dir que eren superdolents i se'ns va fer una campanya i ara resulta que tot allò que havíem dit, vale, està passant i s'ha reconegut. I és per què ho parlarem al següent punt. Aquests 300.000 euros ja s'han fet sense licitar i sense contractes. Per tant, està molt bé que vostè digui això ara, però aquí hi ha unes responsabilitats. Jo estic segur que vostè no haurà ficat la mà a la caixa. Ara, d'altres governs no puc estar, no ho sé, no puc estar tan segur. Hi ha coses molt rares, i vostè ho sap, i ho hem parlat. Per tant, totes aquestes contractacions i coses que s'han fet sense licitar, quan el propi secretari, quan va saber que jo dimitia, em va dir jo també marxo perquè jo no vull anar a la presó,
perquè no s'està fent, no s'està licitant i fent el que jo li dic a l'alcalde que s'ha de fer, tot això es va dir que era mentida per part del seu grup polític. No li dic, no, a vostè no el culpo per res, eh? Però es va fer una campanya i resulta que després s'ha descobert que així. Que no es licitava, que els contactes estaven a dit. Què ha de passar amb tot això? Jo crec que ha d'haver-hi unes excuses públiques per part de la seva formació cap a nosaltres, perquè tot això que vostès ens estan reconeixent i li honra, ens deien abans que era mentida a l'anterior alcalde. I per això jo sempre he dit a vostè, senyor Pareda, l'enemic el té a casa. L'enemic no és l'oposició, l'enemic el té a casa. Un enemic que li fa dimitir regidors. Un enemic que l'ha portat per molts problemes. I seguirà aquesta ombra per darrere. Per tant, tot això que nosaltres també vam dir que era Fornells Consultors, també s'ha reconegut. És a dir, tot això que nosaltres hem denunciat està sortint ara públicament. I està bé que un govern d'esquerra ho digui, però ho sento. Aquí ha de passar més coses que no reconèixer que les coses no es feien. Perquè estem parlant de molts diners públics que no s'han... Sisplau. No s'han... fet els passos per a contratació pública i això són fets molt greus. Gràcies. Torno a repetir el mateix. A veure, sí, és cert. És que jo no puc negar que hi ha coses que no estan ben fetes. Això jo no puc negar. Ara, hi ha una diferència molt gran, jo diria que abismal, entre no fer-les bé o no fer-les del tot correcte a ficar la mà a la caixa, com ha dit vostè. I jo estic absolutament segur, posaria la mà al foc, de que no s'ha ficat la mà a la caixa. Això estic absolutament segur. I això és molt important. Val? Que no s'han arribat a fer bé. Bueno, això s'haurà de veure què passa. I el que torno a repetir, jo crec que l'important és que en aquest moment han adoptat mesures perquè els contractes es facin bé, es facin com està dictant el senyor secretari, les licitacions es tirin endavant i tot plegat en sortim. Val? Al·lusions de què? Del tema de Carnaval, quan vostè ha dit que jo... Bueno, li contesto ràpidament. Vostè va acabar de dir fa un moment, no?, que jo l'he vist com m'entero que va estar públicament. Clar, no tinc una altra manera de saber. No, però vostè que feia temps, si no feia temps. Una setmana que van ser avisats quan ho van publicar públicament. I una cosa jo li dic, si es descobreix que hi ha alguna persona ficat mala caixa, vostè dimiteix? Si ha ficat la mala caixa. D'aquí? Sí. Vostè ha dit que ningú ha ficat la mala caixa. Jo crec que no ha ficat la mala caixa. Però si hi ha algú que hagi ficat, no, vostè dimiteix? No està posant en una tessitura que jo no sé el que faria i deixaré de fer. Ja, en tot cas, deixem-ho aquí i passem a votació, sisplau. Dos segons. A veure, el que no es convertirà això és en un circ. És per al·lusió. Li dono exactament 10 segons, digui'm. Només que ara és perquè dic el tema de posar la mala caixa i només li dic una cosa. Jo no sé si l'han posat o no. Jo dic que vostès crec que no. Jo no sé els anteriors. Però el que li dic és, com que jo vaig estar un any com a primer tinent d'alcalde, quan tenies un secretari que li deia a l'alcalde això s'ha de licitar, això s'ha de fer així, i l'alcalde li deia al secretari que això no es licitava perquè ell no volia, això què és? Acabi, sisplau. Ja està. Passem a votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Una abstenció, 4 en contra, 5 a favor. Passem al següent punt, el número 2, expedient 329/2024, reconeixement extrajudicial de crèdit. Jo també ho explico, aquests 300 i escaig mil euros que estan reflectits també en tota la documentació que tenen. Tot això engloba en part aquesta modificació de crèdit que es va intentar portar a finals de l'any 2023. Després hi ha alguna cosa més que s'ha afegit i tot això torno a repetir el que he dit abans, és a dir, des del moment en què arriba el senyor secretari aquí s'atura tot perquè hi havia una manera de tramitar-se que no era la millor. Aleshores ell ho atura, es comença a revisar factura per factura, s'aturen els pagaments i
com he dit abans i torno a repetir, ho lamentem, però ha estat així. I aleshores, com que la modificació no va sortir endavant, es comença un altre cop el procés a començaments d'any, s'ha estat de nou revisant i ara en aquest moment es porta a ple, perquè lògicament tots aquests proveïdors que estan pendents de pagament, aquesta gent ha de cobrar. Val? Alguna paraula? Sí, un segon. S'ha de dir que, bueno, estic amb vostè, no?, que gràcies a la professionalitat del secretari s'ha pogut trobar i detectar coses que s'estaven fent de manera irregular, algunes segurament i probablement que vam presentar il·legalitats, i aquest fet donarà pas a una nova situació d'aquest ajuntament. Dit això, recuperar una mica el que es deia abans, no? A dia d'avui encara no s'han aprovat els comptes del 2022, que segons la llei s'havien d'aprovar per ple el 10 d'octubre del 2023, anem amb una il·legalitat nova, o bueno, ja antiga, que ja suma, tot i que és l'entrega obert, requereix que s'havia d'aprovar el 10 d'octubre. Bueno. Recordin que vostès, davant d'aquest, sobretot aquest punt, ens van cridar a una junta de portaveus perquè la situació que trobaven era molt greu, el que estava passant. Vostès fins i tot ens van expressar, no?, que hi havia una situació, i a mi m'agradaria que expliqués aquí públicament la situació de forners consultors, a la qual nosaltres més d'una vegada hem dit que aquesta empresa s'havia ja de rescindir el contracte per la situació que creava. Vostès el segueixen tenint, i aquesta empresa, i passa el que passa, no?, que es troben coses rares per aquí. El tema està en que avui, perquè quedi molt clar a la població i als espectadors, és que vostès porten a ple que el ple aprovi avui que es paguin 231.000 euros de factures no pagades de l'any 2023, de fa mesos i mesos i mesos, i fins i tot es reconegui el crèdit de l'any 2022, factures que sumen 69.000 euros. Aquesta és la perquè deixar-ho en qüestió, perquè la gent no sabrà del que és, perquè estaria bé que ho expliqués vostè. Aquesta situació és que quan un mira les factures es troba moltíssimes factures que no tenen contractes, que hi ha algunes que són a dit, que hi ha algunes que falten licitacions, que hi ha algunes que són dubtoses, o etc. Això ho ampliant-se. Això és el que deia abans l'iceberg, la punta d'iceberg que comença amb la presumpta corrupció, que això es podrà destapar amb el temps, des de separar. Els responsables hauran de pagar quan arriba aquest moment. Ara, la pregunta serà, vostès, jo li vaig preguntar a la Junta de Portaveus, es va fer una proposta que és, haurien d'assumir l'Ajuntament d'anar judicialment contra els responsables. Vostès que van dir? Diguin aquí el que volen fer. Segurament van dir que no volien. Però jo els torno a preguntar si ho farien o no ho farien, perquè els indicis són claríssims ja. En aquest aspecte, estem parlant, doncs, de l'any 2022 i 23. I a sobre l'any 2022, que això no és una responsabilitat seva, es van pagar les factures però no es va reconèixer el crèdit. És a dir, es fan les coses malament en aquell moment. Bé, no passa res. Així més i més. És a dir, aquest ajuntament que disposa de serveis jurídics interns, d'intervenció interns, contractes de serveis externs de jurídics, externs d'intervenció, serveis de la Diputació de Barcelona, de la Associació Catalana de Municipis, és a dir, hi ha un, entre cometes, un infinit espai d'opcions materials i econòmics a favor d'un ajuntament i es segueixen fent les coses malament. Llavors, això, per mi, des del meu punt de vista, quan passa una cosa puntual, vale, podem deixar-ho dir, bueno, és el que deia vostè, pot estar malament fet però no hi ha mala voluntat, vale. Puntualment li podria agafar amb pinces, però quan has continuat, com li deia abans, és mesos, mesos, anys, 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 això ja no és una falta de mala voluntat, és una mala voluntat en aquest cas. Llavors, recordi el que dèiem abans, aquí tenim forners consultors. Recordin que aquest ajuntament, bueno, vostès no hi eren en aquell moment, el senyor Madoula sí, aquest ajuntament va estar sota investigació també perquè es feien contractes troceados amb el tema de forners consultors, i va ser també amb altres empreses que estan aquí amb el que aprovem avui, no? Hi ha empreses com de màrqueting, d'espectacles, d'altres coses que estan allà al mig, que s'estan trossejant per evitar fer les licitacions dels 15.000 euros pels serveis o dels 40.000 euros per les obres, com podia ser també el tema d'exemples d'obres que s'han fet a Vallromanes.
el que deia abans, a Vallromanes, ja, bueno, aquest ajuntament està sota investigació per fer croceador de contractes. Ja veurem com arriba tota la situació, però ja està agafada per la justícia. I el que deia abans és que, per deixar-ho molt evident, no? Perquè ens podem trobar que, bueno, que ja es van trobar aquestes situacions d'antifrau, que va demostrar que s'estaven fent moltes factures a forners consultors, però també és una cosa que cal expressar aquí, en aquesta taula. La revista de la Pinya també es va detectar que aquest ajuntament contractava sense contracte, bueno, sense la licitació component a l'empresa seva, la qual vostè feia aquesta situació de la Pinya, i durant diversos anys. És a dir, ara mateix hi ha un alcalde que ha estat sent adjudicat, entre cometes, a dit, per a l'interior del govern, la contractació d'una revista de la Pinya, que no sé quan, ara quan fugeix, seran 20.000 euros així. Gràcies. A veure, per començar, està en procés el contractar un tècnic d'intervenció, no? Amb el qual esperem que el tema d'intervenció l'agafi aquesta persona que entri. Referent a la mala fe o bona fe o mala caixa, ja no sé el que hem dit, jo li recordo que el secretari, si troba indicis de que hi ha algun delicte, té l'obligació de perseguir-lo. De moment això no s'ha trobat, val? I jo continuo apostant perquè no es trobarà, val? Què més? El tema de les licitacions, jo l'he reconegut que en aquest moment hi ha coses que es fan malament, com són contractes que s'estan fent algunes empreses que no hi ha una altra manera de fer, perquè per exemple està el tema de l'enllumenat, el que no farem és deixar sense llum a Vallromanes, oi? Que això falta a la licitació, però el que no es pot fer és treure les 20 licitacions que tenim sobre la taula a la vegada, val? Per tant, li torno a repetir, és problema de voluntat, i la voluntat jo suposo que vostès l'estan veient, que hi ha la voluntat d'arreglar aquestes coses, val? I amb respecte al que ha dit de la Pinya, sí, sí, jo vaig tenir l'honor de fer la Pinya, val? Però vostè, com vostè comprendrà, jo no sabia si era jo sol, si era, hi havia més gent. En el moment en què va sortir el tema de que calia una licitació, jo vaig agafar i vaig renunciar a fer-la, val? Alguna altra paraula? Sí. Davant. Torno a dir el que he dit abans, que per mi és diferent l'actual govern o l'actual esquerra que la que hi havia anteriorment. Això ho vull deixar clar per tot el que vindrà després, però és a dir, està clar que vostès són diferents, vale? I molt més transparents, bueno, i jo crec que es nota tot clar. Vale. Dit això, senyor Pereda, vostè no pot venir aquí al ple i dir les coses s'han fet malament, ho lamentem. Senyor Pereda, són 300.000 euros, és a dir, públics. Vostè no pot venir aquí i dir, ho lamentem, hem fet malament 300.000 euros que hem de pagar o pagarem sense un contracte. És que no, ho sento. Vostès haurien de dimitir, perquè algú té aquestes responsabilitats i vostès han de dimitir. Perquè són 300.000 euros que s'han donat o es donaran sense cap mena de contracte. I ja no, li parlo per vostè, és a dir, si les altres persones voten que sí això, o s'abstenen, qui avui faci que això s'aprovi tindrà responsabilitats penals sobre això, sobre 300.000 euros que s'han adjudicat, a molts casos a dit, sense concurs públic com marca la llei. Això no és les coses fer malament, això és fer irregularitat, senyor Pereda. Després aquí, clar, no podem saber si aquí hi ha altres temes, o si hi ha sobres per mig, no hi ha sobres, o tal. Però el tema, senyor Pereda, és com amb un tema tan important vostè pot dir lamentem, no. Aquí hi ha algunes responsabilitats. Són molts diners, senyor Pereda. Són 300.000 euros. I al final, jo entenc la seva postura. Diu, no, és que jo m'he trobat això, jo ho vull arreglar, jo ho intento... Sí? M'espero. Endavant, endavant. Endavant. Jo ho intento arreglar, però tot el que s'ha fet fins ara
s'ha de fer públic, i vostè ho sap. Abans el senyor Calví ha parlat algunes coses. Vostès ens van reunir per explicar-nos la gravetat d'això en una junta de portaveus. Ja no és el tema de que s'hagin donat coses sense el concurs públic que obliga la llei i s'han donat a dit a persones properes a l'anterior alcalde. Ja no és això. És que fins i tot vam descobrir factures que facturava una persona que no prestava els serveis. I vostè sap de qui parla. I està el seu grup polític, senyor Pereda. Què hem de fer amb això? Perquè això ho sento. Això és corrupció. I això és el que portem tant de temps dient. I ara està sortint, perquè triga. Però davant de tot això, senyor Pereda, ha d'haver responsabilitats. Jo no sé qui votarà a favor d'això avui. Cadascú que faci el que vulgui. Però crec que la manera d'anar no és aquesta. I el problema de tot això és que aquí hi ha una ombra molt potent, que és la del anterior alcalde. Vostè sap com actua aquesta persona. Ara vostès, imagini's, no dic que sigui, si imagini's que aquesta persona estigui fent coaccions a mi mateix perquè una persona deixi de treballar en un lloc. Imagini's que això passa. Imagini's que vostè està acceptant aquesta coacció perquè facin fora una persona del seu lloc de treball i això aparegui una conversa telefònica als mitjans de comunicació. Imagini's que passa això. Crec que vostè hauria de dimitir immediatament. No sé si pot estar passant això, de que el senyor Ricard estigui coaccionant a persones perquè no treballin i perdin el seu lloc de treball i s'estiguin fent reunions a Esquerra Republicana sobre això. Imagini's tot això que hi ha aquí darrere. Jo li vaig dir un dia, quan es vol tapar la merda, això és impossible i acabarà sortint tot. Com està passant ara, senyor Pereda. I vostè de mica el té a casa i sembla que el protegeix. Per tant, davant d'això, senyor Pereda, nosaltres li diem, veiem que vostè és diferent, que vostè creiem que és una persona honesta, però tot el que hi ha al darrere, vostè ha d'actuar. I ha d'actuar i ha de parar els peus. Aquesta persona, per què aquesta persona, que és el senyor Ricard, té dret a reunir-se en privat amb el secretari de l'Ajuntament de Vallromanes? Per pressionar-lo. Per què ho pot fer? I per què no ho pot fer una altra persona? És a dir, tothom pot anar a reunir-se amb el senyor secretari? Per què hi té aquest dret? És a dir, jo crec que ja n'hi ha prou. I algú li ha de parar els peus, senyor Pereda, d'una manera o una altra, perquè si no, al final, acaba passant tot això. I són diners, són molts diners, són 300.000 euros. I després miren altres temes, de relacions amb tot això. Què passarà amb tot el tema de les piscines? Aquí hi haurà responsabilitats, perquè aquí hi ha 17.000 euros que s'han perdut. Una part diu que no els ha pagat, que no els ha cobrat, i l'altre ajuntament tampoc. Aquests 17.000 euros, el regidor d'esports d'abans d'ara, què passa amb aquests 17.000 euros? Perquè clar, és que tot això no es podrà tapar. I algú, només que algú denunciï, què passa amb aquests 17.000 euros que falten? És que són diners públics. Jo és que la gravetat de tot això que es digui, no, ho lamentem, no, portem molt de temps denunciant això. Per tant, crec que s'ha de ser molt més contundent davant tot això, senyor Pereda. Molt bé. Gràcies. Vostè creu que nosaltres hem de dimitir quan precisament el que estem fent és posar ordre en l'Ajuntament? Vostè creu que la tasca que ens... el que vostè vol és que dimitim? Jo crec que ha de ser al revés. I a més, escolti'm, que tenim molta feina per fer, per estar indagant. Jo li he dit abans que si hi ha algun indici de delicte, el secretari, i si no és així, que em digui que no és correcte, si hi ha algun indici de delicte, el senyor secretari té l'obligació de començar un procés per veure què ha passat, val? Amb això crec que està tot explicat. El dret de que una persona es reuneixi amb un secretari, bueno, jo crec que tots els vilatans crec que es podrien reunir amb el secretari, crec, no ho sé, en tot cas potser ell ens ho pot aclarir. Si hi ha alguna cosa que està entre mans, pues, igual que les persones també es reuneixen amb mi, pues, potser caldria que es reunís amb el secretari, no ho sé, val? I el tema de les piscines, no entenc què vol dir, perquè precisament el que estem intentant és averiguar què està passant. Per tant, què passarà amb aquests diners? Doncs amb aquests diners es mirarà aviam què ha passat, efectivament. No hi són. Home, ara no hi són. Bueno, doncs s'ha de mirar què ha passat, no?
ja està. Si no hi són, algú els tindrà. Segurament. Vale. Una altra paraula? Sí. Davant. Sí, a veure com ho dic, sense faltar mai, perquè mai ho faig, a mi em sorprèn molt que ara pugui estar posant un compromís al secretari quan diu el secretari, si troba algun indici de corrupció o de possible il·legalitat, ell ha de ser qui s'encarregui de posar-ho, de posar mans a la massa, o sigui, a treballar-ho. Crec que no és així com s'actua realment. És a dir, vostè si sap, perquè vostè aquí avui aprovarà unes factures que estan a dit, ara vostè té l'obligació de posar aquesta denúncia contra les persones que van fer aquests contractes. Vostè ara sí que estarà obligat a fer-ho, no ell. És vostè, vostès, millor dit, els que aprovin el que sí. La nostra obligació com a oposició serà posar-ho també davant de la Fiscalia Anticorrupció, evidentment que sí. Contractes a dit, factures sense contractes, falta de licitacions, que no és una cosa puntual, és que hi ha moltes. És que la gent ha d'entendre que no és una o dues, és que són moltes, moltes continuades en el temps. Aquest és el problema que hi ha aquí. Aquest ajuntament ha de dir no a la corrupció, però no. I, evidentment, un dels responsables que hi ha anat, evidentment, el seu company, el senyor Madaula, forma part d'aquella part de... que va anar aprovant coses, i li diré una cosa, és veritat, això és li dic públicament, com vostè sap, no? Nosaltres, amb vostès, tenim un diàleg molt cordial, molt correcte, hi ha una gran disposició per les dues parts. Vostè quan em pregunten opinions, jo li responc, li dono la meva opinió, a vegades em demanen pues, què es faria amb aquest aspecte, jo li dono la meva versió de l'experiència que jo tinc, i encantat d'ajudar-lo, perquè al final és pel bé del municipi. El que no faré és defensar lo indefensable. Mai ho faré. El que és injust i el que atenta contra els bairromanins, bairromanines, amb els seus diners públics, això sí que no ho permetré. Mai. I això no ho ha de permetre ni vostè ni cap d'aquesta sala. Ningú. En aquest aspecte, ja per acabar, vostè acaba de dir fa un moment, no, el tema de coses es fan malament, el tema de la voluntat, tot això. Jo ho torno a repetir. Si jo li aviso que una cosa està fent malament i vostè, sabent-ho, ho fa, això ja no és mala praxis o no és mala praxis i falta de mala voluntat. No, de bona voluntat és mala voluntat. Això és el que he dit abans. Gràcies per respondre, tu. Sí, simplement vull fer una precisió. Bon vespre. Aquestes 300.000 euros en factures, és evident que hi ha algunes, o hi ha bastantes, que falta licitació i el contracte corresponent. És cert, i s'han de fer i ho estem treballant. Però són serveis prestats. Són serveis prestats i que l'Ajuntament, l'administració, un cop revisat que el servei està realment prestat, i això ho ha fet intervenció verificant factura a factura, que això hem trigat més, que són serveis prestats, correctament prestats, s'han de pagar. L'administració no es pot enriquir amb uns serveis prestats i no pagar-ho. Per tant, estem obligats a pagar-ho. Una de les coses és que els serveis no s'hagin prestat, però per això s'ha revisat factura a factura i com són serveis prestats, encara que no hi hagi licitació, són serveis que s'han realitzat, l'Ajuntament ha rebut aquest servei i l'Ajuntament ha de pagar aquestes factures. Simplement això. Gràcies. Alguna paraula més? Sí. Abans. Dues coses. Començo al final i contesto el senyor Madaula. Molt bé, senyor Madaula, però ara que està de moda el cas Coldo, el Coldo Gay, jo li dic, el senyor Coldo també va prestar els serveis, eh? No, dic perquè els serveis es van prestar i les mosquetes van arribar i la seva mesa... No dic perquè, clar, els serveis es presten, però després no sabem el que hi ha darrere, perquè clar, si estàs adjudicant a dit uns contractes a familiars o coneguts o persones de la llista amb molta proximitat, home, és molt sospitós això, no? És sospitós. I són 300.000 euros adjudicats sense contracte i sense licitació. Aquí vaig, quan sempre diu, haurien de dimitir? Sí, jo crec que haurien de dimitir. Tot el govern ha de dimitir una cosa així de 300.000 euros, sí. Perquè vostès els van advertir que això estava passant, que jo vaig dimitir per això, perquè el secretari també ho estava veient, els antics. I vostès van fer cas al senyor Ricard i van seguir fent coses irregulars. Vostès també són corresponsables d'això, perquè vostès no van voler seguir fent el mateix. No, i jo li dic, això no és cert. Bueno, ara ho explicarà. Ara ho explicaré. I ja no és això el que vingui, és el que segueix venint. Què està passant amb el senyor Ricard, amb el Ramassà?
què està passant, amb el que va passar, i amb les pressions que també fiquen per mig a altres regidors i vincles familiars. Que té a veure amb el remassar, amb el pagament de factures. Perquè després descobrim coses de diners que es desvien per un altre costat i van al remassar, on aquesta persona està ficada per mig. Aleshores, hi ha tantes coses aquí que fan molt mala olor, fan molt mala olor, que òbviament la justícia dirà si algú fica la mala caixa o no. Però de moment s'han fet 300.000 euros sense contracte i sense licitació. Això, òbviament, ha d'haver una responsabilitat, senyor Pereda. I el que deia abans dels diners, 17.000 euros o 16.000 i pico que siguin de les piscines. Home, és molt greu que un alcalde, un ajuntament, no sàpiguen on hi ha aquests, qui té aquests 17.000 euros. Perquè de les piscines dirà que no els té, aquest que... Bueno, doncs algú s'ha quedat aquests diners. Doncs serà culpa d'algú, això. Però serveixen les denúncies, no? Per esbrinar. Qui, va, dic jo, eh? Pues, i qui denunciarà? Llavors algú hauria de denunciar. Sí, com, evidentment. Li passa la pilota al secretari. L'Ajuntament denunciarà, evidentment. Això espero. Això, com li passa la pilota al secretari, diu, si el secretari veu algun indici, que denunciï. Bueno, no. Va. Bueno, després li contesto. Jo espero que això passi, però per exemple, avui el que es fa és pagar aquestes factures amb un reparament. S'aixeca un reparament, és una OPA. Jo espero que tot això el secretari informi a la sindicatura de comptes de tot això que avui s'està fent, perquè és prou greu. Per tant, però vostè no pot dir que és el secretari el que ha de... Vaja, el que entén de lleis, eh? Sí, el secretari dirà el que s'ha de fer o no fer, però tot el que ha passat i el que s'ha fet, tu creu que el senyor secretari anirà a denunciar el senyor Ricard? Vagi que avanci, sisplau. O qui sigui. Vagi que avanci. Per tant, jo crec que vostè s'ha d'imposar i sobretot no d'acceptar coaccions que s'ha fet aquesta persona contra familiars. I ja no parlo d'un cas en concret, parlo de diferents casos, i vostè ho sap, que està demanant que deixi de treballar una persona. Tres minuts, gràcies. Tu volies parlar? Sí, simplement dir una cosa, quan ha dit del tema de les mascaretes del cas Coldo, eren les mascaretes inservibles i en aquest cas són serveis prestats correctament. No té res a veure. Una cosa, si aquest servei no s'hagués prestat, seria el mateix que el cas de les mascaretes. Però aquest servei s'ha prestat, estem parlant de serveis de telefonia mòbil, estem parlant de... Alguns. No tens la paraula. Per què no hi ha contractes? Senyor Burker, que no té la paraula. Són la suma dels 300.000 euros. Serveis d'il·luminació del poble o de reparacions elèctriques. Són factures de serveis prestats, que no estan adjudicats correctament. Li dono la raó, però els serveis s'han prestat, no són casos fraudulents, són serveis prestats correctament. Sisplau. No te'n quedes més. Val. Tu volies parlar, sí, també? Jo vull abundar una mica en l'argument del senyor Madaula i en la proposta d'acord de l'aprovació d'expedient de reconeixement extrajudicial de crèdits ja llistat de les partides de l'exercici 2023 i vull llegir alguns dels proveïdors. Per exemple, tenim HelpWow, que és l'empresa que es dedica al servei de recollida i acollida d'animals perduts i abandonats. Normalment això són actuacions urgents i és molt fàcil que no hi hagi retenció de crèdit. També vull fer una puntualització. Aquí s'ha estat parlant tota l'estona de que no hi ha licitació, no hi ha contracte. Moltíssimes d'aquestes partides sí que tenen contracte, o sigui, o licitació, el que passa que no tenien era en aquell moment saldo en la partida. I per això s'han hagut de passar per reconeixement extrajudicial. Una altra empresa, per exemple, és Agalés. Jo no crec que hi hagi cap mena de sospita sobre corrupció al voltant de Agalés. Tenim també Vodafone. Tenim el Consorci per la Defensa de la Conca de Riu Besòs en el llistat d'aquestes factures. Tenim Hidraer, que és la ferreteria d'aquest costat. Tenim el Consell de Col·legis Veterinaris de Catalunya. Tenim, per exemple, la Casa Coberta, que ens ajuda amb els temes elèctrics. Vull dir que aquí, amb aquest maniqueisme que pul·lula normalment per l'oposició, s'ha intentat sembrar la llavor de la sospita sobre corrupció, sobre prevaricació, i realment, tot i que sí que reconeixem que el procediment no s'ha complert escrupulosament, sí que és cert que aquí no hi ha indicis de mala fe, no hi ha indicis d'il·legalitat que s'hagi volgut dur a terme expressament.
Aquí hi ha una sèrie de serveis que s'han prestat, que li feien falta al municipi, que la vida en aquest municipi continua malgrat les lleis, malgrat els minsos recursos que té aquest Ajuntament, recursos humans. La llei, quan va canviar fa pocs anys, no va pressupostar, no va donar més marge a les administracions locals per tenir més personal. Estem curts de personal, estem curts de recursos i moltes vegades acabem fent coses per urgència o per força major. Tenim aquí en la documentació del ple l'informe de secretaria, hi ha un paràgraf que diu que la figura de l'enriquiment injust a la que refereix l'article 28 del Reial Decret 424/2017 del 28 d'abril es regula el règim jurídic de control intern de les entitats del sector públic. Regular l'omissió de la fiscalització prèvia preceptiva expressament estableix la possibilitat que s'acudeixi a la via d'indemnització de danys i perjudicis derivada de la responsabilitat patrimonial de l'administració a conseqüència d'haver-se produït un enriquiment injust a favor seu o d'incomplir l'obligació al seu càrrec, per la qual cosa, per raons d'economia processal, només seria pertinent instar la revisió d'ofici quan sigui presumible que l'import d'aquestes indemnitzacions fos inferior al que es proposa. La traducció de tot això és que quan el servei s'ha prestat i s'ha fet de forma fefaent, encara que no s'hagi seguit el procediment, com que els proveïdors i subministradors tenen la possibilitat de reclamar indemnitzacions, per una raó d'economia processal, és per això que estem reconeixent extrajudicialment aquests crèdits, perquè si no, els proveïdors podrien anar contra l'Ajuntament i encara l'import seria més gran del que tenim. Jo el que volia deixar clar és que estem davant d'uns pagaments que s'han de realitzar perquè els serveis s'han prestat i no hi ha res d'estrany ni hi ha res d'irregular en la contractació d'aquests serveis, en el sentit de que sí que feien falta al municipi i que sense ells realment no s'haguessin pogut dur a terme tots els serveis que calen per la nostra població. Gràcies, Olga. Jo volia deixar una cosa clara i després, si us sembla, passarem a votació. Al·lusions. Després m'explicaràs quines al·lusions són. Aquí sembla que vostès m'estiguin dient que jo no vull, si hi ha corrupció, fer res. Val? Hi ha una cosa que vull que quedi molt clara. Evidentment que és el senyor secretari la persona que hi entén més de lleis en aquest Ajuntament i per tant ha de passar per ell i ha de dirimir ell si una cosa que s'ha fet és correcta, incorrecta, si té bona voluntat, mala voluntat, si és corrupció o no ho és. Val? Ho ha de dir ell, no ho pot dir ningú més. Però en el moment en què ho detecti, ell anirà per aquests fets i jo l'acompanyaré, sense cap mena de dubte. Val? Que vull que quedi molt clar. I ara, si m'expliques quines al·lusions eren... Sí, al·lusions, Però quines al·lusions són? De les coses que han anat vostès dient ara mateix. Vostè acaba de dir que el secretari... jo li explico. El secretari ha de garantitzar que es compleixi la llei. No hi ha més a dir dintre l'Ajuntament. Això no són al·lusions. Sí. Al·lusions és quan l'al·ludeixen a vostè. Sí, però evidentment. Al·lusions a coses que jo he explicat. Li dono exactament 10 segons. Al·lusions és una persona. S'al·ludeix a una persona. Deixa la cara parlar. 10 segons. Han passat 8 secretaris, això ho diu molt. 8 secretaris ho diu molt. Vostè s'ha deixat de dir, per exemple, l'empresa de lleure Activity, Cus Espectacles, etcètera. Digui aquests noms, que són empreses que continuen fent un servei, gràcies, que han de fer un contracte. Gràcies. Clar, no volen parlar perquè saben que il·lusions? Això és indici de corrupció. 10 segons. Només que la senyora Olga ha parlat de serveis de telefonia i tot això, està molt bé tot això que diu, vale, també, però també hi ha moltes altres coses, com per exemple factures de serveis de persones que no han fet elles els serveis i s'han pagat. Hi ha de tot. Vale, sí. Hi ha de tot. Gràcies. I també, només deixi'm acabar una cosa, perquè a part que hi ha de tot, vale, si no aquí, jo crec que per algú s'està sota investigació, trossejar contractes amb obres com està l'anterior govern. Vaja que abans, tu volies dir una cosa? Jo sí que és per al·lusions, perquè ha dit la senyora Olga. Sí. Jo m'he dedicat
a dir tot el que vostès no han dit. Sí. Perquè vostès han agafat quatre coses i han dit que tots els 300.000 euros són licitacions que no s'han fet, contractes que no s'han fet, i aquí hi ha un munt de coses que no entren dins d'aquesta categoria. Parlem amb Jeroen. No, passem a votació. Hi ha dos espectacles. Passem a votació. Vots a favor. Parlem de tot això. Ara què passa? Vots en contra. Abstencions. Una abstenció. Quatre en contra i cinc a favor. I amb això acabem el ple. Gràcies. La desviació de punts de...